con espíritu de grupo. Para. Shake, Jan, shake, Jan, shake, Jan, shake, Jan. Vente. Debo confesar que me ha sorprendido bastante la rapidez de respuesta de las fuerzas de... Disfruta un momento. Tío, pero has de borrar, tío. 2,5, no? A veure, la primera. 2,5. No, primer el 5. Primer. El 5 es quedarà molt putre. Tío, Ja ho sé, al després traiem 3, al més. 3. Però després traiem més. Comencem al 3. 3 i 5 són res, són 2. Joder, Pau, un moment. ¡Voy! Que viene.
mica de ranci, però bueno. Jo també. M'ha sortit tot malament, però... A la peña golosa. Colosa? Me recuerda a estos dos. Estamos aquí en plena carretera buscando el spot. No sabemos dónde coño estamos. Llevamos 3 horas caminando por el medio de la autopista. Estábamos en Paiporta y ahora tenemos que ir a Benetúser. Vamos a recorrer al canibalismo, le vamos a comer la polla al Dani. Su pelo. Le han tomado el pelo. ¿Por qué no? A full speed ja han tomat el... Vamos a ver. 40 kilòmetres. Segur que aquest no és l'espot de la granja, tio. Benetúser. Tío, una basura en medio de la ciudad. L'Aftersun no és per prevenir cremades. És per després de cremar. Ideal para después de tomar el sol. Da frescor tranquilo y la primera Fota't! helada. Després de cremar-te. No, després d'estar al sol. Després de cremar-te. No, hidrata la pell i... Sí, evita que et cremis. Veus? Evita que et cremis. Evita que et cremis l'Aftersun. No, és de crema solar. Si no t'has posat crema quan estaves al sol, a l'Aftersun no evita que et cremi. No, perquè ja està cremat el Dani. Que et callis la boca, inútil. Tu posa't l'Aftersun igualment. Ver más, no, cerrar. Ve más, està mirant porno. Porno punxat casero? El porno no posa res. M'he avorrit molt i m'he gravat, vale? Té paper de vàter. Bueno, no sé. Paper de vàter. El debate. Pañuelos Consum. Próxima dirección. Paterna. Vieja. ¿Qué? 14 Ai, missatges diu, me follé tu vieja. Tio, ets molt popular, anem. Laura puta. Posava Laura pija i ho han tatxat i posa puta. Ah, ho vaig posar jo. Tengo gorila. Ordai. A veure, càmeres... Ordai. Orlanda. Ordai. Joder, me he puesto la hostia de la vida.
Oye! És que, tio, em vaig tapar. No mengis 3 quilos de gominoles. És que et passaré Ah, així. sí, i on comprem? algú té €1 de canvi? I on comprem? Ui, va. Jo amb qui tu? No, jo no vull veure res. Algú té €1 de canvi? €1 de canvi. €1 de canvi. Com, tu em dones €1 i jo et dono... No, jo dono 2. És molt dolç, el full escrit. Vas amb mambes, què fas? Amb pantalons. Jo vinc a ser intèrpret. Oh, a prova d'allà hi ha 2 arnaus. Oh, que heavy. Quina paranoia. Hi ha 2 aleus. Quina paranoia, no, quin mira. Ah, tio, para, em fotis.